Les nominacions al Butaca a la millor actriu són Emma Vilarasau, Tots eren fills meus, Maria Rodríguez, L'illa deserta, Mireia Aixalà, Coralina, La serventa amorosa, Mònica López, Les amistats perilloses. El Premi Butaca a millor actriu és per... Emma Vilarasau, Tots eren fills meus. Emma Vilarasau guanya el seu quart Butaca i el segon consecutiu. L'any passat el va guanyar per L'Oreneta. Magistralment dirigida per David Selves a Tots érem fills meus, dona vida a Kate Keller, una esposa embogida però alhora lúcida, que no vol renunciar a la idea d'haver perdut el seu fill gran a la Segona Guerra Mundial. Una interpretació en transmet amb cada mirada, amb cada inflexió de veu, la dualitat de qui vol negar allò innegable. Bé, semblava tòpic, però no m'ho esperava perquè me'l van donar l'any passat i estava segura que aquest any no em tocaria. Així que... bé, compartir-ho amb les meves companyes de nominació, agrair-ho al públic que va confiar en aquest espectacle des del primer dia i va omplir el teatre gairebé des de la primera setmana. Agrair-ho al Juan Carlos per haver confiat en aquest projecte quan el David i jo vam venir a presentar. Agrair-li al David la seva direcció honesta, sensible, intentant que cada actor trobés la seva veu i fent que un text al qual no se li va tocar ni una ratlla semblés tan actual com el dia en què es va representar per primera vegada. Gràcies als meus companys, evidentment, per haver-me ensenyat tantes coses, especialment als joves, i gràcies, com no, el Jordi Bosch, amb el qual he compartit molts escenaris, però sobretot gràcies per aguantar-me quan hi ha un èxit, però sobretot quan hi ha un fracàs. Moltíssimes gràcies. M'agradaria que aquesta obra es fes i es fes i es fes moltes vegades. És una obra que parla de la guerra, és una obra que parla de les víctimes de la guerra, i és una obra que parla de la tragèdia silenciosa que viuen moltes i moltes mares a totes les guerres. Les d'ara, les mares de Palestina, les mares d'Ucraïna i abans les mares del Líban, d'Afganistan, de Vietnam, de tantes i tantes guerres. Elles no es fa ressò de la tragèdia que viuen, aquesta obra la fa, i estaria bé recordar-les i procurar que no tornés a passar. Sembla que és impossible i amb el teatre no ho aconseguirem, evidentment. Però almenys que se'n recordin. Gràcies. Emma Vilarasau, doncs, també compartint aquest premi amb totes les mares que pateixen la desgràcia i la tragèdia de perdre un fill o més d'un fill o una filla en una guerra. Són... Carles Martínez, L'adversari. Jordi Bosch, Tots érem fills meus. Nil Cardoner, Tot el que passarà a partir d'ara. Pere Arquilluer, L'adversari. I el Butaca a millor actor és per... Jordi Bosch, per Tots érem fills meus. I aquest serà el segon Butaca per Jordi Bosch, el primer el 2003 per dissabte, diumenge, dilluns. És el, vaja, el segon Butaca seguit que ve després del que guanyi la Emma Vilarasau, que comparteix repartiment en aquesta obra. Exacte, fa de marit, el personatge de l'Emma, són matrimoni. Els càmeres fan molt d'espoiler, eh? Veus a mi? I dius, em toca a mi. No, aquest passa de llarg, passa al mar de l'altre cantó. Què hi farem? Això els hi dedico en els golfos, eh?
Cap drama, aquesta nit, si és còmic, és millor. Bueno, de tota manera, moltíssimes gràcies, de debò. Moltes, moltes gràcies a la butaca. M'agradaria molt compartir-ho amb tota la companyia de Tots Eren Fills Meus. Fantàstic, perquè a la salut d'un bon text, a la salut d'una molt bona direcció i a la salut d'uns grans intèrprets i, sobretot, a la salut d'un públic meravellós que tenia la sensibilitat de poder gaudir d'aquest text tan bo. I ara em toca a mi, m'agradaria molt dedicar-lo a l'Emma. Se m'ha avançat. Però us explicaré el per què. Perquè és molt tossuda i ella va tenir clar des de feia molt de temps que aquesta obra es tenia que fer. I em deia, Jordi, hem de fer Tots Eren Fills Meus. I jo me la mirava i pensava, ja, fent-la. Si no, que l'hem de fer perquè és molt bona, perquè és molt bona. I diu, i tu has de fer el Keller. I jo, si no, ja. Sí. I ella, tossuda, va aconseguir fer-lo i va aconseguir que jo fes el Keller. Vull dir que li estic molt agraïda i li dedico molt de debò, molt de debò el premi. I com deia l'autor, l'Artur Miller, deia, van enviar, com era, perdoneu, van enviar algun arma o algun camió des de Detroit sense haver cobrat abans? Són diners nets, això? Són dòlars i centaus. Monedes de 5 i de 10. La guerra i la pau són monedes de 5 i de 10. Què hi ha de net amb tot això? Gràcies, nois. Jordi Bosch, visiblement emocionat, recordant aquestes paraules del seu personatge, un fabricant d'armes d'una fàbrica durant la Segona Guerra Mundial, que tindrà molta responsabilitat en la mort de moltes persones i que es desplegarà a l'obra.